Avui som a Òdena, al celler de Can Boïgues, a fer un tast de vins, que és fantàstic, perquè ens han explicat moltíssimes coses. Ells també fan cava, hem vist com elaboren el cava, com acaben les ampolles després de la fermentació. Ha estat molt bé, i a més una visita molt maca en una casa preciosa, de fa 400 anys, o més, ja no sé l'any exacte. Una casa molt maca, que és com un museu. Amb més de 800 anys d'antiguitat, Can Macià, classificada d'interès històric i artístic, és apreciada per la bellesa de les seves edificacions. Al voltant de la casa pairal, que manté l'autèntic estil de masia catalana, s'alcen els diferents espais del celler i caves, així com la capella, en devoció a la Mare de Déu de la Mercè. Està molt ben pensat i molt bé, i a més uns vins fantàstics. Uns vins elaborats amb les varietats autòctones que provenen, en el seu origen, del particular microclima de la Conca d'Òdena. Tot això perfectament combinat amb un sopar basat en productes de proximitat. Jo soc més aviat de vins negres. La veritat és que ara ja m'he anat a buscar un negre que tingui molt cos, i només amb l'olor ja se li nota el cos que té aquest vi. També m'ha agradat molt descobrir tot això, la denominació d'origen Catalunya, perquè no en sabia gran cosa. A veure, denominació d'origen Penedès, denominació d'origen Conca de Barberà, Priorat, però la denominació d'origen Catalunya no sabia ben bé què cobria, i m'ha fet molta gràcia poder-ho descobrir, cosa que està molt i molt bé. Estamos en una bodega fantástica, somos aquí para promocionar lo que es la prueba número 1 de lo que es Cinema Diví. El Cinema Diví persegueix apropar el públic més urbà a la realitat dels cellers del país, oferint un maridatge cultural de vi i cinema. En aquest cas, es va projectar la pel·lícula documental Mondo Vino. Jo soc de Sant Pau d'Ordal, del municipi de Subirats, DO Penedès, DO Cava, i em feia gràcia conèixer un altre planeta que es diu DO Catalunya, perquè dic, segur que descobrirem un celler autèntic i descobrirem nous caves i nous vins, i ens ha encantat la visita. La veritat és que ho trobem molt ben organitzat, molt selecte. La veritat és que per ser unes bodegues petites estan molt ben conservades. A l'afegit de tenir la masia al costat de les bodegues li fa que tingui una miqueta més d'encant. Però bueno, és que jo crec que el vi comença a ser part de la nostra cultura. I és molt important que la gent descobreixi o redescobreixi la cultura del vi, de les vinyes, que vagi a visitar els cellers, perquè conegui una mica els diferents productes i faci créixer l'economia del país, que bàsicament és vitivinícola, no?